És evident que aquests no són els pressupostos de la CUP, però tampoc són els pressupostos de Junts, ni tan sols de Junts i Esquerra. Hi ha una sèrie de partides pressupostàries que no haurien existit mai sense, entre altres, la insistència de la CUP. La primera vegada que em va tocar intervenir en un ple de pressupostos, Junts tenia majoria absoluta i la CUP només teníem 2 regidors. Aquells pressupostos doncs, reflectien bàsicament les seves prioritats. Avui l'escenari és bastant diferent. Vostès governen gràcies a un pacte amb Esquerra i la CUP som el segon partit de l'Ajuntament i el primer grup de l'oposició. No és el millor dels escenaris possibles, però sens dubte estem millor que fa 2 anys. La proposta que tenim sobre la taula avui és la traducció numèrica de la correlació de forces que hi ha a l'Ajuntament. Un Ajuntament que podria tenir perfectament un altre color polític i que, per tant, ha de fer certes concessions. Des de la CUP, vostès ja ho saben, ens prenem la institució com una eina per aconseguir canvis a favor de la majoria social i del bé comú. Si les condicions ho permeten, governant, i si no, des de l'oposició. A diferència del que molts repeteixen, la CUP no és el partit del no, és el partit de les propostes, de les alternatives i dels projectes. Ho poden veure a cada ple, que portem mocions, algunes que s'aproven, d'altres que reben el no del govern. En la negociació d'aquests pressupostos hem tornat a posar sobre la taula moltes d'aquelles propostes que estem convençuts que serien bones per la ciutat i hem de ser sincers. En allò nuclear, en moltes coses de model de ciutat no ens hem posat d'acord. I és per això que avui no podrem votar a favor dels seus pressupostos, però tampoc ens n'hem desentès i hem intentat esgarrapar uns quants punts de mínims que ens permetin avançar cap a aquest canvi de rumb. En total són 15 les propostes que hem aconseguit aquest any. Algunes són coses que ens havien rebutjat, d'altres que estaven aturades, sine die, i algunes poques que fa anys que ens deien que eren impossibles i mica en mica els hem anat convencent de que eren la línia adequada. En conjunt, propostes sobre tarifació progressiva, gestió pública de l'aigua, el pal i la pastanaga al nucli antic, contundència contra els pisos buits, més places de llar d'infants, mobilitat sostenible, cultura als barris, patis oberts i llengua catalana. Els explicaré breument. Sobre la tarifació progressiva, la Bruna ja n'ha parlat, aquesta és una batalla històrica de la CUP i cada any anem una mica més lluny. Sobre la gestió pública de l'aigua també n'hem parlat abans. Fa anys que Olot necessita un pla director. Hem de deixar de confiar cegament en la planificació que faci la multinacional de torn que proveeix el servei. Ara hem començat a canviar les tarifes a favor de l'estalvi d'aigua, hem continuat establint un sistema progressiu de tarifació i ara cal seguir avançant en la redacció d'un pla director de la xarxa d'abastament que posi per davant l'interès públic i la protecció del medi ambient. Sobre el nucli antic, petita alegria, després d'anys i panys reclamant el pal i la pastanaga, demanant lideratge públic per la rehabilitació del barri, finalment es comencen a destinar personal i recursos de debò. El pacte al qual hem arribat destina més d'1 milió d'euros i blinda l'equip tècnic que l'ha de fer possible. Aquesta és la línia. Cal anar a l'arrel del problema i no destinar diners a mesures cosmètiques com el mig milió d'euros que es van gastar en pintar façanes a la plaça Major. Però se'n diu pal i pastanaga per alguna cosa. A part de facilitats i recursos públics, també hem d'exigir que aquells que tenen 1.900 habitatges buits sense motiu els posin a lloguer. I per això els hem condicionat la nostra abstenció a les ordenances fiscals a que incloguin els recàrrecs de l'IBI, a que incoïn els recàrrecs de l'IBI abans que acabi l'any, tal com ens van prometre. Un altre tema molt reivindicat pel nostre grup municipal és l'ampliació de les llars d'infants i de places de llars d'infants. L'agost de 2023 nosaltres ens vam quedar sols votant una moció per l'ampliació de places d'infantil 1 i d'iniciar tràmits per obrir una nova llar d'infants pública. Un any després tothom té clar que cal fer-hi alguna cosa. Avui nosaltres ens abstindrem al pressupost a canvi que s'ampliï una de les llars d'infants existents per oferir places a tots els infants que s'han quedat sense aquest curs. I a canvi també que estudiïn la creació d'una nova escola bressol al barri vell, que sens dubte contribuiria a la revitalització i rejuveniment del barri. És veritat que la Generalitat no està fent tots els deures necessaris per fer efectiu el dret a l'escolarització de 0 a 3 anys i que l'infrafinançament al qual ens sotmet l'estat espanyol encara ho fa més difícil. Però també pensem que porten anys desaprofitant les subvencions que des de la Generalitat es posa a disposició dels municipis per la construcció d'aquests nous equipaments tan necessaris per donar resposta al creixement demogràfic que està experimentant la ciutat. En relació a la mobilitat, tenim una visió crítica de les prioritats del govern. Han incomplert i continuen incomplint allò aprovat en el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible i en l'Olot Pedala.
Hem de ser clars, l'acord al que hem arribat en aquest àmbit és molt de mínims. A nosaltres ens hauria agradat aprofundir molt més. El primer acord en aquest àmbit és que finalment es redactarà un pla de supressió de barreres arquitectòniques. La proposta ha de servir per començar a planificar a curt, mitjà i llarg termini per garantir que les voreres de les principals vies d'Olot estiguin adaptades. D'altra banda, finalment es donarà compliment a la moció d'Olot Camina presentada per la plataforma No és un vial, és un carrer i s'instal·laran les senyals pedagògiques en diversos barris de la ciutat per fomentar els desplaçaments a peu. En relació a la bicicleta, hem reivindicat que cal deixar de fer bicicarrils mal fets i mal col·locats. Per això hem posat com a condició que durant el 25, com a mínim, es faci un bicicarril de qualitat en una de les principals vies de la ciutat. Repeteixo, com a mínim, un bicicarril de qualitat en una de les principals vies de la ciutat. Res de curs de sac ni de pedaços. Pel que fa al transport públic, continuem insistint en que cal fer un disseny participatiu del nou model del TPO. En el pacte vostès s'han compromès que quan tinguem la nova licitació es posaran marquesines a totes les parades que ho necessitin i que si abans de la licitació es detecta necessari instal·lar-ne alguna, també es pugui fer per protegir els viatgers de les inclemències del temps. La nostra abstenció també és a canvi de recuperar el programa de cultura als barris. A principis d'any, Junts i Esquerra van tombar una moció de la CUP que proposava exactament això i per tant l'any que ve tornarem a tenir cultura als barris gràcies a la nostra insistència i perseverança. Una altra moció que vam presentar, aquesta sí que la van aprovar, és la de patis oberts. En aquest cas hem pactat que l'any que ve s'inicia el pla pilot de patis oberts a partir d'un estudi de necessitats i oportunitats i prioritàriament al nucli antic. Finalment, creiem que cal tenir una aposta clara per la llengua catalana com a element de cohesió social. La nostra abstenció és a canvi de donar tot el suport necessari al Consorci per la Normalització Lingüística i de reforçar els serveis d'alfabetització perquè ningú es quedi sense plaça. Vaig acabant. És evident que aquests no són els pressupostos de la CUP, però tampoc són els pressupostos de Junts, ni tan sols de Junts i Esquerra. Hi ha una sèrie de partides pressupostàries que no haurien existit mai sense, entre altres, la insistència de la CUP. Algunes aconseguides en aquesta negociació, d'altres en campanyes, mocions, preguntes al ple i reunions diverses. Per això som aquí fent feina, per això continuarem fiscalitzant tot allò que s'han compromès perquè es compleixi. Moltes gràcies.